J. Hernáiz patrocina este informatiu. €4.140 recaptats en la primera jornada del preventori infantil de Real de Gandia. El Departament de Salut de Gandia és el que menys pacients en llista d'espera té de la Comunitat Valenciana. Comencem en la primera jornada de la campanya de Nadal i Reis de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Avui dilluns, després de 2 hores de programa en directe, s'aconseguien recaptar €4.140. La comarca del Safor, un any més, ha donat resposta a esta crida amb la solidaritat, que farà possible l'execució de projectes per al preventori infantil Nuestra Senyora de l'Amparo de Real de Gandia. Han sigut moltes les telefonades de particulars que han volgut col·laborar amb esta campanya, que recordem que està en marxa des de l'any 1959 i té aleshores 63 anys. També han participat en esta jornada els ajuntaments d'Oliva, Potries, Daimús i Berreguard. A títol d'exemple, així realitzava el seu donatiu l'alcalde de Daimús, Javier Planes. Moltes consultes anys. Volem col·laborar en el preventori i, com l'any passat, pues, donarem 1.000 euros. Moltes gràcies, Javi. Moltíssimes gràcies, Javier. Gràcies. Crec que això es mereix un aplaudiment. Claro, no? Això s'empuja ja... Com ja és tradició, en el programa especial de Ràdio Gandia Ser i Telesafor, participava el director del preventori, Juan Miguel Lloret. I tampoc faltava la cita solidària al president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll, així com la padrina, Eva Pellicer, a més del president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, que via telefònica feia una crida per a la participació de les 23 comissions falleres de la ciutat. Per cert, també el col·lectiu d'empreses realitzava la seva aportació, com per exemple l'empresa Bimaco Refrigeración, en el Real de Gandia. Parles en Bimaco Refrigeración. Bimaco Refrigeración. Volem fer una xicoteta aportació de 150 euros. 150 euros. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. És necessari recordar que demà dimarts, dia 27, a partir de les 12:20 hores, podran seguir en directe en Ràdio Gandia Ser i en Telesafor la segona jornada especial de la campanya de Nadal i Reis. Els telèfons per a poder participar són el 962-961-031 i el 96-296-6800. El Departament de Salut de Gandia és el que menys pacients en llista d'espera té de tots els centres sanitaris públics de la Comunitat Valenciana. Són les dades que ha publicat la Conselleria de Sanitat, que xifra en 41 dies la demora mitjana a Gandia, mentre que la mitjana autonòmica és del doble de temps, 88 dies. En esta ocasió, el nostre Departament de Salut millora les dades d'altres centres, com el de Manises o el d'Els Crevillent, en 46 i 50 dies respectivament, molt lluny del que presenten pitjors registres. A la cua està l'Hospital Provincial de Castelló, amb 129 dies de demora, o els 120 de l'Hospital La Fe de València. El nombre total de pacients a l'espera de ser atesos en alguna de les especialitats de l'Hospital Universitari Francesc de Borja ascendia el mes passat a 1.399 persones. Entre les especialitats que presenten una major demora està la d'urologia amb 54 dies d'espera i amb una llista d'espera de 113 pacients. Entre 45 i 40 dies d'espera està otorrinolaringologia en 45, ginecologia en 42, cirurgia ortopèdica en 41 o els 40 d'oftalmologia, que això sí, tenia el novembre 549 pacients en llista d'espera. La menor demora es registra en cirurgia general amb un temps d'espera mig de 32 dies per a ser atès. Abans d'acabar l'any, continuen arribant bones notícies en inversions per a la comarca de la Safor, en aquest cas a Oliva. La Conselleria de Sanitat ha tret a licitació les obres de construcció del nou centre sanitari Sant Francesc d'Oliva per un import de 4 milions d'euros i un termini d'execució de 15 mesos. Una infraestructura que substituirà l'actual consultori auxiliar del mateix nom que està situat en la carretera de Pego. La nova construcció tindrà una superfície total pròxima als 2.000 metres quadrats i allí es traslladarà la base de l'ambulància del Servei d'Atenció Mèdica Urgent, el SAMU, que ara es troba en el Centre de Salut del carrer Historiador Bernardino Llorca. La zona coberta per estacionar el vehicle sanitari es completarà amb tots els serveis que necessita el personal d'emergència, com a sala de treball, lavabos, vestuaris, cuina, menjador, dormitoris i magatzems. A més de la base del SAMU, el nou centre de salut d'Oliva disposarà d'àrees de recepció i treball social, 6 consultes de medicina de família, altres tantes d'infermeria, 2 consultes de pediatria i una d'infermeria pediàtrica. També disposarà d'àrea d'extraccions i tractaments, així com d'àrea d'atenció a la dona. Es tracta, per tant, d'un projecte amb més serveis i més equipaments desprevistos inicialment, capaç d'atendre les necessitats presents i futures de la ciutat.
En concret, quasi la meitat de la població d'Oliva tindrà assignat el centre de salut nou i l'altre 50% serà assistit en l'actual. La Diputació de València ha obert al trànsit la carretera CB673 que uneix el municipi de Berreguarra amb la platja, en el qual s'han comès treballs mitjançant els quals s'ha ampliat la plataforma i millora del drenatge, la funcionalitat i la seguretat viària en el tram. La inversió total de la corporació provincial ha ascendit al 3,5 milions d'euros. Gràcies a les actuacions s'ha eliminat l'actual problema d'acumulació d'escolaments que es produïa per l'existència d'un punt baix de la carretera en el qual la rasant passa per davall de l'antiga via de ferrocarril reconvertida en via verda que va de Gandia a Oliva. L'obra inclòs, a més, la construcció d'una nova passarel·la per a la via ciclista Gandia-Oliva, de molt inexistent per insuficiència d'espai. La nova estructura compta amb un ample de 4 metres. D'altra banda, s'ha completat l'ampliació de la plataforma de l'actual CB673 cap al costat sud d'aquesta, deixant intacta la línia de murets existent al costat del costat nord de la calçada. S'ha executat una secció transversal amb carrils de 3 metres d'ample i vorals d'un metre. En la mateixa plataforma s'ha realitzat una via de ciclovians de 3 metres d'ample separada de la calçada mitjançant barrera de contenció. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.